al Vallès Educa. Visitarem l'escola Serra Parera de Cerdanyola del Vallès per conèixer el seu projecte d'emprenedoria, com el treballen i quins aprenentatges n'extreuen. En el segon reportatge coneixerem en què consisteix el projecte Croma que impulsa la Fundació Autònoma Solidària i com s'aplica a l'escola Ramon Llull de Rubí. Tancarem el programa d'avui a l'Institut Les Aimerigues de Terrassa per conèixer el seu projecte educatiu, què implica els professors i com s'organitzen. Comencem. Cerdanyola del Vallès compta amb 4 cooperatives noves gràcies al desenvolupament del projecte Cultura Emprenedora a l'escola. Aquest és el segon curs que l'Ajuntament impulsa el programa dirigit als alumnes de 5è de primària de dues escoles de la ciutat. Avui coneixerem les dues cooperatives de l'escola Serra Parera. El projecte Cultura Emprenedora a l'escola és un projecte que vam començar el curs passat. És un projecte transversal i participem les regidories d'Educació i de Promoció Econòmica amb l'impuls de la Diputació de Barcelona. Aquí a Cerdanyola hi participen l'Escola Serra Parera, que va ser la primera que va començar el curs passat, i l'Escola Xarau, que s'ha afegit aquest any. És un projecte que el que vol és promoure valors d'emprenedoria amb l'alumnat. I en el moment en què aquest projecte cau a les mans i ens fa la proposta, veiem que encaixa absolutament amb el projecte educatiu de la nostra escola perquè fem una aposta important pel tema del treball cooperatiu. Aquest és el document conforme vosaltres us vau inscriure com a cooperativa a l'Ajuntament de Cerdanyola, no? Això és important, eh? I aquí explica conforme que és un soci de cooperativa. Sí. I la signatura de seva. El projecte es desenvolupa durant tot el curs escolar i ha de passar per diferents etapes al llarg de l'any. El punt d'inici del projecte és la constitució de la cooperativa i decidir quin producte es fabricarà per posar a la venda al maig. Durant aquest temps, s'intentarà que els nens i nenes assumeixin el valor de l'emprenedoria i apliquin de forma transversal els coneixements de les matèries curriculars. En primer lloc, els valors de l'emprenedoria, però no entesos com a emprenedoria empresa, sinó emprenedoria com a actitud vital. Emprenedoria com nosaltres hem de buscar solucions, hem de buscar actituds proactives. Però no oblidem que hi ha tota una part curricular. Per portar una empresa cal aplicar a la vida real molts dels coneixements que es treballen. El projecte sí que incideix directament també en les àrees curriculars. Primer de tot, molt clarament, l'expressió oral. Els nens han d'explicar els seus projectes, no? Quan han de, per exemple, per fer l'equip directiu, han fet unes candidatures i han hagut d'explicar davant dels altres per poder-los votar, no? Quan fem assemblees han d'explicar les seves idees, els seus projectes. En aquesta àrea incideix molt directament. I posteriorment comencem amb tot el treball de documentació de la cooperativa. Es fan demandes de documentació a l'Ajuntament, es demana el CIF, per tant estem treballant la instància, es redacten els estatuts, per tant estem fent un treball d'expressió escrita molt important, es tria el logo, estem fent un treball també d'educació visual, plàstica, de la importància de la imatge corporativa. Aquest projecte el que fa és practicar competències, o sigui, posar en joc competències, que és el que d'alguna manera l'escola demana, no? És a dir, competències vol dir fer coses reals i efectives i en aquell moment posar-les en joc. Durant el projecte es posen en joc les matemàtiques, l'expressió oral i escrita i el coneixement del medi, entre d'altres. A més, també es fa molta incidència en la creativitat i la plàstica dels alumnes, ja que l'objectiu és crear uns productes per posar a la venda. La formació de la cooperativa converteix els alumnes de l'escola Serra Parera en el motor del projecte i en autèntics protagonistes del seu desenvolupament. Això fa que tots estiguin implicats i amb molta motivació, comptant amb l'ajuda de tota la comunitat educativa. D'entrada, el projecte amb ells els genera molta il·lusió, moltes expectatives, moltes ganes. El fet que fan alguna cosa que és real i que tindrà uns efectes,
que faran uns productes i que després es vendran i que hi ha uns diners a tocar i tot això, això els genera una motivació molt gran, no? El primer trimestre que hem dedicat al tema de documentació, els nens cada cop estaven més motivats perquè realment se senten protagonistes. De fet, la cooperativa, com una de les normes, és que aquí no hi ha més important que ningú i ningú és menys important que cap altre, que com és igual, doncs cada nen ha adoptat el paper que li pertoca a la cooperativa i tot i tothom té un paper, un rol a desenvolupar i tothom és igual d'important. I és un projecte que des de l'escola doncs, ens creiem molt, ens engresca molt i els tutors i la resta de la comunitat escolar ja anem a darrere. Els principals protagonistes, evidentment, són els alumnes i els tutors i no em vull oblidar tampoc de les famílies de l'escola que sempre que els demanem col·laboració, doncs a vegades pensant en algun producte, venint al dia del mercat, fent l'estudi de mercat aquí al pati de l'escola, doncs col·laboren de manera desinteressada. Ens explicaran el procés de demanar un crèdit. Llavors jo pensava ara que parléssim una miqueta, no? Que féssim una mica d'assemblea per parlar si el voleu demanar o no el voleu demanar. No. A banda de l'aplicació dels coneixements de les matèries curriculars, els mestres de l'escola Serra Parera destaquen l'ajuda que els ofereix aquest projecte en l'educació en valors. Bueno, però no gastarem tot, no gastarem tant. Jo faria una ampliació de capital. A més, també millora la cohesió del grup classe, ja que tots formen un equip fomentant la solidaritat entre els alumnes i, finalment, cap a la societat. El projecte és això, que a més de treballar l'emprenedoria, doncs també treballa o educa uns valors, no? Que són una mica els que tenim reflectits aquí, aquí a la classe, no? Doncs, entre d'altres, doncs el valor del compromís, no? Tots treballem per un mateix objectiu, per tant, tots estem compromesos a tirar-lo endavant. Treball de valors com la cooperació, el treball en equip, el foment de l'autonomia, el treball d'una miqueta d'acceptació de l'error, de la frustració, de presa de decisions, són uns valors molt importants que considerem que són molt importants de treballar amb l'alumnat en edats de 9 o 10 anys i perquè després es podran aplicar en el seu dia a dia. I sobretot jo, en aquest meu cas, de la meva tutoria en concret, aquest curs tenia o arrossegava problemes de cohesió i gràcies a aquest projecte s'estan pràcticament solucionant. Una vegada recollim els beneficis, dintre del projecte, una de les coses que han de fer els nens és dedicar una part d'aquests beneficis a una entitat sense ànim de lucre del teixit associatiu de Cerdanyola per tal de cobrir una responsabilitat social ciutadana. Consideren que és una activitat important perquè els nens doncs, veuen i fomentem valors de solidaritat amb el nostre entorn i a més coneixen el seu entorn més proper. Els alumnes de 5è de l'escola Serra Parera ja tenen consolidada la seva cooperativa i encaminen la recta final del projecte amb la creació dels productes que s'han de vendre. Desitgem molta sort a totes dues cooperatives ara que s'apropa el dia de venda al mercat. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. La Fundació
Fundació Autònoma Solidària impulsa des de fa 10 anys el projecte educatiu Croma a diverses escoles del Vallès Occidental. Abans d'exposar en què consisteix aquest programa, volem conèixer una mica més d'aquesta organització. La Fundació Autònoma Solidària està ubicada dins de la Universitat Autònoma de Barcelona i té l'encàrrec de gestionar tot el que és l'àrea més social de la universitat vinculada al territori. Llavors, l'àrea socioeducativa té tres potes: secundària, primària, que és el programa Croma, i ara el programa Ítaca. El projecte Croma es desenvolupa a diferents escoles de 8 poblacions de la nostra comarca i en la seva organització també estan implicats els ajuntaments. És aquesta administració la que ofereix a les escoles participar del programa i analitzar les necessitats de cada centre. La directora de l'escola Ramon Llull de Rubí, Yolanda Jiménez, ens explica com van iniciar la seva participació al Croma. Doncs el projecte arriba des de l'Ajuntament, ens ho proposen com una de les 4 escoles de Rubí de les que podem gaudir aquests tallers. Llavors el que sí que ens demanen és aviam el perfil de població de nanets que tenim i aviam on està la necessitat. Doncs en el nostre cas som 20 nanos, nois i noies, i llavors tenim una casuística de tot tipus. Tenim nanets que sí que tenen unes dificultats socials i econòmiques a casa, i si nosaltres doncs, des d'aquí, gràcies a la Fundació FAS i a Croma, doncs, els podem oferir un espai de treball, doncs benvingut. El taller es desenvolupa gràcies al voluntariat que realitzen estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona. Durant les sessions amb els nens i nenes es fan diferents activitats com revisar l'agenda, treballar tasques específiques i potenciar el treball en grup. La divisió, vale? Sí, sí, quan pesa només una. Aquestes activitats es desenvolupen amb dos objectius que el programa vol assolir. El primer d'ells és fer un reforç als nens i nenes a l'hora d'agafar hàbits en els seus estudis i tenir un espai on poder desenvolupar les seves feines. El programa Croma és un programa de voluntariat universitari que dona suport educatiu i acompanyament amb tasques acadèmiques a infants que estan en situacions de desavantatge educatiu. És un programa que realitza tallers amb els nens a les escoles en horari extraescolar i té una mica la funció de fer més fàcil la vida acadèmica de nens que estan en risc d'exclusió social i que poden tenir problemàtiques en un aspecte acadèmic, en un aspecte social o en un aspecte emocional. Els criteris de selecció dels infants estan pensats en aquells nanos que realment es troben en aquest desavantatge educatiu, o sigui, nanos que per circumstàncies socioeconòmiques a casa no els hi poden donar aquest suport o realment no tenen l'espai a casa per poder-ho fer de forma normalitzada. I a nivell organitzatiu, no és tant que facin matemàtiques o facin llengua, que a més també està molt bé perquè és l'excusa també, però sí que és per treballar el tema de l'agenda, el com estudio, el com m'organitzo a casa també, doncs per fer que les hores a casa siguin molt més productives. Hem d'estar sentats. Queda una dinàmica per fer que us l'explicaran molt bé. Es tracta de reproduir emocions sense obrir la boca i haureu de reconèixer, sembla molt fàcil, però no només estem enfadats o feliços, podem estar nerviosos, podem estar agobiats, podem estar espantats, sorpresos. D'altra banda, el segon objectiu és aconseguir que els alumnes tinguin una cohesió social molt més forta, una nova mirada envers l'educació i un reforç emocional que els ajudi a desenvolupar-se a classe i d'aquesta manera ser més actius en els seus ensenyaments. La part de no donar-li la prioritat que, perquè des de casa no la té, aquesta prioritat, el tema de les tasques acadèmiques, o que el nano no sent que sigui important. Si algú li està recordant cada setmana que allò és important, doncs ell fa l'esforç en que això realment té un valor. És a dir, que és donar-li valor, que es motivin per l'estudi, que siguin responsables amb les obligacions acadèmiques que tenen, vull dir que és una part més d'acompanyament efectiu i de vincle amb el voluntari que una altra cosa. Cohesió de grup, que se sentin com a grup, el fet de que es respectin entre ells també, no? Una millora a nivell educativa, una millora a nivell
social, com dèiem, personal sobretot, perquè són nois amb, com dèiem, problemes a casa, que potser si estan aquí amb nosaltres reben una atenció que potser a l'estar a classe amb tots doncs no reben, no, tan personalment. Nosaltres el que hem notat és que els alumnes a l'endemà o durant la setmana participen més en les classes. Són nanos, la majoria d'ells, doncs, que no tenen espai per fer deures a casa o que l'ambient, bueno, aviam, a vegades per temes de treball de les famílies, doncs, no els poden atendre tant d'aquesta manera. No, no fem miracles, però sí que te n'adones que és un... És un algo positiu, és una energia, és una motivació, no? I jo crec que els aportem un toc d'esperança i un toc d'energia per tirar endavant i una mica donar-los una perspectiva més optimista, no? Gràcies a les sessions del programa CROMA, molts estudiants universitaris de qualsevol especialitat poden aportar el seu granet de sorra a través de la solidaritat. El voluntari es converteix en una figura cabdal per al funcionament del projecte i alhora s'enriqueix amb aquesta participació. I si ve algun voluntari nou, que en principi n'hi ha algun, t'ho comunico, us poso en contacte i fem una trobadeta o el que sigui. Vale? Fa 2 anys que sóc voluntari al CROMA. Vaig començar això per veu, que m'ho van comentar, mira el programa CROMA, no tenia ni idea. I al començar doncs, és una experiència com a molt enriquidora a nivell personal perquè ensenyes als nens però a vegades els nens t'ensenyen a tu, o sigui, acabes rebent més que de lo que ofereixes finalment, no? Qualsevol estudiant de la Universitat Autònoma pot fer voluntariat, independentment de la titulació que vingui, i són parelles de voluntaris els que dinamitzen l'activitat del grup de taller. Els voluntaris realment són gent esplèndida, o sigui, gent que decideix invertir el seu temps per ajudar, però també hi ha altres motius. Hi ha persones que realment estan molt interessades en el camp i això és una oportunitat per formar-se, per veure en directe la realitat de les escoles, de la societat. Solidaritat i escola es donen la mà en diversos centres del Vallès Occidental. Avui hem compartit la tarda amb els nens del Ramon Llull de Rubí, però no serà la darrera vegada que ens apropem a la Fundació Autònoma Solidària i al CROMA. Per tancar el programa d'avui, fem una visita a l'Institut Les Aimerigues de Terrassa. Aquest centre de secundària és de recent creació, el que va suposar una bona oportunitat perquè els professors que ho havien de tirar endavant creessin un projecte educatiu propi. El projecte que tenim nosaltres aquí, que fa 4 anys que el vam engegar, va ser una oportunitat per un equip de professorat que ja ens coneixíem de feia temps, de canviar una mica o molt l'estructura organitzativa del centre educatiu d'una manera que ens semblava que valia la pena que fos seguint una línia més competencial, sobretot tenint o fent alguns canvis importants de tenir l'alumne com a centre d'aprenentatge i el professorat ens considerem més com un guia que no com una persona que sap la veritat. Llavors el que vam començar és a trencar esquemes dels que hem estat vivint durant molts anys, portem molts anys fent classe, alguns dels que estem aquí, i llavors ens semblava que era un moment idoni per trencar-ho. A les Aimerigues vam començar de zero, no teníem res. Doncs vam començar això, amb una proposta que li vam fer a l'Elisabet per obrir un institut. A partir d'aquí ella va buscar un nucli base de persones amb les que voluntàriament volguessin iniciar un projecte nou. Sharing your knowledge, talking and speaking with you, and using the dossier, you write 5 sentences about your flashcards. Una de les característiques que defineixen a les Aimerigues és el treball curricular per àmbits, deixant de banda l'estructura clàssica dels instituts. Per tant, a les classes, els alumnes es troben amb matèries com el C-English, on s'estudia ciència i llengua anglesa, el Tecnomat, amb la combinació de tecnologia i matemàtiques, o l'àmbit lingüístic, on català i castellà comparteixen programa. How many is la família?
Hem trencat l'assignatura, hem trencat aquesta idea d'una àrea. Això a primària ja hi ha una cultura, ja es fa, i a secundària encara estem amb la idea d'una àrea, un departament. Deixar la parcel·lació clàssica de matèries i intentar treballar les matèries antigues amb el que nosaltres en diem àmbit. Per exemple, doncs ara començarem d'aquí una setmana o així a les classes normals a treballar els nombres enters, a les classes amb el grup gran, val? Treballar els nombres enters, però no els treballarem de la manera habitual, sinó que els treballarem a través de l'electricitat. Apliques els aprenentatges que tu prens a una cosa que ells la poden palpar. Entens? És a dir, jo faig ciències, sí? Estudio anglès. Resulta que a mi l'aprenentatge d'una llengua em serveix no només per dir hola, què tal i com estic, sinó que aquest hola, què tal ho puc fer doncs, amb una matèria en concret. Aprenen les estructures de comunicació, però a més les apliquen en un àmbit d'aprenentatge. La qual cosa és molt més ric, és molt més enriquit. Aquesta desaparició dels departaments en favor dels àmbits ha provocat que el paper del professorat s'hagi modificat. La coordinació entre l'equip docent és cabdal pel bon funcionament del projecte i per aportar els aprenentatges principals. A més, els materials de cada classe els han de crear els mateixos professors de forma conjunta i adaptant-los a la realitat de la classe. Ells també han de fer l'educació amb totes aquestes preguntes totes que van sortint per aquí. En principi, quan arribes aquí, és una cosa que t'espanta, perquè, clar, en el meu cas, jo soc matemàtica i, clar, de cop i volta doncs, t'has de posar a fer tecnologia. Clar, tema electricitat, doncs no és precisament una cosa que jo hagi estudiat ni que precisament se'm tingui per què donar bé, però el que t'implica és que tu abans t'ho has d'estudiar, ho has d'aprendre. El primer que hem de fer és estar molt ben coordinats els professors de ciències i els de llengua. I el que et deia abans, establir objectius, establir la manera d'avaluar, establir la metodologia, tot això ha de ser compartit, perquè clar, han d'aprendre les dues coses alhora, l'anglès i les ciències. Estàs creant un material nou, és a dir, és com si estiguessis tu fent tot un llibre de text. No? Per tant, el professorat està fent un llibre de text nou, diguis tu, no? Buscant allò, buscant, a més, es vol que hi hagi pràctiques, no? Que siguin com molt visual, que sigui que hi hagi moltes pràctiques, però has de treballar molt. No? Treballem cooperativament, elaborem tot el material que volem que els nostres alumnes tinguin a l'aula. Això ens permet atendre una diversitat en l'aula d'una manera més individualitzada, perquè al fer nosaltres el material podem diferenciar les activitats o podem adaptar segons els ritmes d'aprenentatge dels alumnes. Un altre punt que caracteritza l'educació a l'Institut de les Aimerigues és el protagonisme que donen els docents als seus alumnes a l'hora d'avaluar els progressos dels seus aprenentatges. Pels professors, aquesta és la manera de situar l'alumne al centre de tot l'ensenyament. Es repercuteix amb la idea d'anar-los explicant i anar-los fent avinent que són ells els que han de controlar com progressen. És perquè l'alumne és el centre d'aprenentatge. No és el professor, ni és ni... No? És ell. Ell és el seu univers, no? És l'eix fonamental. No? A partir d'aquí, si jo sé el que estic aprenent i com ho aprenc, imagina't què guanyem. Quan acabem una unitat didàctica o a començaments i mitjans de curs, fem el que en diem una autorregulació. Una autorregulació vol dir que cada alumne ha de reflexionar sobre el que ha après, com ho ha après, de què se sent orgullós del que ha fet durant tota la unitat didàctica, tot un trimestre, i que, sobretot, què és el que li sembla que pot millorar. Amb aquest projecte tan jove, els professors de les Aimerigues són conscients d'haver iniciat un camí diferent i lligat als bons resultats. Els propis alumnes són, finalment, qui amb la pròpia avaluació del projecte aposten per la seva continuïtat. Ells a cada any se'ls passa una petita enquesta i ells opten o diuen si prefereixen continuar amb aquest treball d'àmbit de SciEnglish o preferirien fer-ho per separat. I sempre opten per continuar. Jo diria que és un projecte que vol ser molt competencial, que és arriscat, que és atrevit i que té encara un recorregut enorme pel davant i que creiem que és el futur.
creiem que és un camí a seguir, però sí que és veritat que caldrà veure els resultats que les Aymerigues obté del seu propi alumnat, la satisfacció del professorat, perquè és una despesa de temps, d'hores de preparació extraordinària, i la satisfacció de les famílies, però sobretot el resultat dels nostres alumnes. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.